Puc introduir imatges en els qüestionaris d'UACloud? Sí. Com ho faig? Doncs creo un test, com hem vist, a partir de 0, i una volta ja creat les preguntes el que faré és afegir les imatges. Venim a modificació, així modifiquem, i així dins a Fetch Control. Com veieu, esta primera pregunta busca la identificació d'un ocell. Incorporaré una imatge. Com ho faig? Selecciono la pregunta i en l'enunciat, així, indicaré que vull una imatge. Faig clic per incorporar una imatge, trio el fitxer. És molt important que la imatge ja tinga les dimensions, com veieu així, amb què vull que aparega en el test. Selecciono la foto, obri i la inserisc. I ja tenim així el tipus test amb una imatge.